Bona nit des del pavelló Eusebi Millan de Mataró, on d'aquí a uns moments es disputarà la final de la Lliga Catalana d'handbol entre el Futbol Club Barcelona i l'handbol Granollers. Està fent l'acte protocolari de presentació dels protagonistes d'aquesta 15a edició de la final de la Lliga Catalana d'handbol entre l'equip ballesà i el conjunt blaugrana. Un pavelló, Eusebi Millan, completament ple per presenciar en directe aquesta final. En aquest moment sona l'himne nacional de Catalunya, els Segadors. Doncs hem pogut veure ja els 12 jugadors que faran jugar avui, els dos tècnics, el del Futbol Club Barcelona, aquí el tenim, Valero Rivera, i el de l'handbol Granollers, Manel Montoya. Ara s'estan saludant els cossos tècnics de tots dos equips. Destacar absències importants per part del Futbol Club Barcelona, les d'Ortega i Svensson, amb grip, i la de Pepito, que hi va patir un trencament muscular, i per part del Granollers l'absència de Zoran Mikulic. Veiem aquí l'alineació del Futbol Club Barcelona, amb l'1 Forcada, amb el 16 Barrufet, amb el 2 O'Callaghan, amb el 3 Txekin, amb el 5 Masip, amb el 7 Urdangarín, amb el 8 Olalla, amb el 9 Garralda, amb l'11 Andrade, amb el 15 Barbeito, amb el 17 el futur internacional Guijosa i amb el dorsal número 18 Pérez. L'alineació del Futbol Club Barcelona, on destaquen dos joves com són Forcada i Andrade. Pel que fa a l'alineació que presenta l'handbol Granollers, amb el dorsal número 1 Álamo, amb el 12 Pérez, amb el 2 Alonso, amb el 4 Cabanyes, amb el 5 Paré, amb el 6 Ugalde, amb el 8 Iglesias, amb l'11 Folguera, amb el 13 Tavin, amb el 15 Soler, amb el 17 Garcia i amb el 19 Vianya. Absència en l'equip ballesà de Zoran Mikulic. Aquí dijous li van fer una artroscòpia al genoll esquerre, ja que va patir un trencament de menisc. A més, ho hem pogut veure, Václav Tavin arrossega també signes evidents de grip. Veiem la cara que feia el jugador i, tot i així, ha decidit participar en aquest partit. Es troba en una situació molt similar Chema Paré, però de moment Manel Montoya sembla que està disposat a fer-los jugar. Es preparen ja els sets inicials del Futbol Club Barcelona i de l'handbol Granollers. Farà el servei inicial l'equip ballesà. Aquí tenim Xavier Pérez, el porter del Granollers, com a jugadors de pista, Julián Iglesias, Václav Tavin, el central Àlex Vianya, el pivot Jaume Garcia, Joaquín Soler i l'extrem Folguera. Acaba d'iniciar-se el partit. Aquí tenim a Barrufet, porter avui titular en el Futbol Club Barcelona, en absència del porter Thomas Svensson, com diem, baixa per la grip. El Tavin, la passada sobre Julián Iglesias, l'ha desequilibrat Barbeito, però tot i així l'extrem de l'handbol Granollers avança el seu equip en el marcador quan tot just s'han disputat 25 segons d'aquesta primera meitat. Veiem aquí la repetició, la passada sobre Julián Iglesias, com intenta tapar la seva penetració Fernando Barbeito, però no aconsegueix. Juga el Futbol Club Barcelona, ho fa Mateo Garralda, que només fa uns dies ha complert els 26 anys, sobre Xavier O'Callaghan. Intentava una combinació amb el pivot Andrei Txekin, però ha tallat la defensa ballesana. Llançament de Mateo Garralda, l'aturada del porter Xavier Pérez. El rebot ha estat per Václav Tavin. Soler ha topat amb O'Callaghan
i els àrbitres indiquen falta en atac. La parella arbitral la formen els col·legiats Jaume Tondo i Xavier Otamendi. Ha estat molt viu en aquesta última acció Xavier O'Callaghan. L'eficàcia del capità blaugrana Enric Masip, que posa l'empat a 1 en el marcador. Veiem aquí la repetició de la passada de Fernando Barbeito sobre Enric Masip. O'Callaghan, en veure en l'acció prèvia al gol que Soler estava mirant el seu porter d'esquena al jugador blaugrana, li ha guanyat la situació i en girar-se Soler ha comès falta en atac. Entrava ara falta Soler i li ha fet falta Xavier O'Callaghan. El jugador avui ha avançat en aquesta defensa 5-1 de l'equip barcelonista. Una defensa que està donant molts resultats, molt bons resultats a l'equip blaugrana de Valero Rivera, que en aquests moments, i en arribar al final de la primera volta de la competició, el Barcelona és el líder amb 15 victòries en 15 jornades, en 4 punts d'avantatge sobre el Teca. Quan hi ha hagut ara un penal d'Hendrik Chetkin sobre Àlex Vianya. Una penal d'alguna manera ingènua perquè Chetkin estava defensant l'interior de l'àrea. Llença Julián Iglesias i gol. Vaselina i gol de Julián Iglesias, un dels especialistes de l'equip ballesà des de 7 metres. Veiem aquí la repetició. Ha amagat una vegada i després ha fet aquest llançament parabòlic per sobre de Barrufet. Enric Masip sobre O'Callaghan. O'Callaghan cap a Mateo Garralda. Perfecta la jugada, que no ha encertat a completar en gol Chetkin. El contraatac ara rapidíssim de l'handbol granollers, que sembla de moment més motivat que el Futbol Club Barcelona, però tot i així ha tret ràpidament l'equip barcelonista. Quan veiem aquí la repetició del gol aconseguit per Atavin, domina per 3-1, minut 3 d'aquesta primera meitat, l'handbol granollers al Futbol Club Barcelona. Mateo Garralda havia agafat distància pel llançament, la jugada havia quedat invalidada, així ho han indicat els col·legiats Jaume Tondo i Xavier Otamendi, encarregats de dirigir aquesta quinzena final de la Lliga Catalana d'handbol. Garralda circulant la pilota fins a l'extrem, se situa com a segon pivot Fernando Barbeito. O'Callaghan buscant distància, la passada sobre Barbeito, que havia circulat des de l'extrem, i el gol del jugador barcelonista. El primer en el seu compte particular. Escurça la diferència l'equip de Valero Rivera. Vianya, Soler, Folguera, Atavin, Julián Iglesias. El treball de Jaume García en la posició de pivot. Soler, una altra vegada, llançament de Soler i l'aturada del porter del Futbol Club Barcelona. Transició ràpida de l'equip barcelonista. Està col·locada ja, però, la defensa 6-0 del Granollers, quan hi ha la primera targeta groga del partit. És pel pivot ballesà Jaume García. Veiem aquí la penetració de Mateo Garralda i el cop que rep a la cara. I el gol, l'empat a 3 aconseguit per Xavier O'Callaghan. 3-3, minut 4 i 40 segons d'aquesta primera meitat. Fins ara, màxima eficàcia dels atacs de tots els equips. 100% d'eficàcia en el Futbol Club Barcelona. 75% d'eficàcia, 3 de 4 en l'equip de Manel Montoya. Ha caigut a terra ara Václav Atavin, ha relliscat. Aquí tenim el tècnic Manel Montoya, força més tranquil del que estava en aquest inici de temporada tan dolent que ha fet el Granollers. I aquí Valero Rivera i el seu ajudant Antonio Rubiella. Garralda havia fet una bona jugada sobre Fernando Barbeito, que demana una possible falta. Protesta el col·legiat Xavier Otamendi, però els àrbitres han indicat que continués el joc. Havia aconseguit distància pel llançament Václav Atavin, però ha encertat a aturar la pilota el porter Barrufet. O'Callaghan amb força aconsegueix el gol. I a més hi ha la segona targeta groga del partit
per Àlex Vianya. El gol ha estat de Xavier O'Callaghan. Veiem aquí com efectivament Vianya agafa del braç Xavier O'Callaghan. Ara Vianya ha vençut en el marcatge, però ha comès dobles. El jugador català. Barbeito. I l'aturada del porter Pérez. Soler. Accelerant una mica el joc del seu equip. Aquí veiem Pérez, que acaba de fer un parell de bones intervencions. Diferència d'altres partits avui, de moment. Només fa un canvi, defensa-atac. Manel Montoya. Vianya ha tornat a perdre la pilota. Segona pilota perduda pel central vallesà. Això facilita el gol aconseguit per Rafael Guijosa, una de les novetats del Futbol Club Barcelona aquesta temporada i que aquesta mateixa setmana ha tingut la sorpresa de ser convocat per disputar un partit amistós amb la selecció espanyola. Rafael Guijosa és un jugador de 26 anys incorporat al Barcelona aquesta temporada, procedent de l'Alcalá de Madrid. És a dir, el Joventut Alcalá d'Alcalá era l'antic Caja Madrid, que després va canviar de ciutat. Vianya. Iglesias, a Tavin. Llançament de Tavin i la parada de Barrufet. O'Callaghan. I perfecta la passada sobre el pivot Juancho Pérez. Ha agafat clarament la iniciativa en el marcador el Futbol Club Barcelona amb un parcial de 5-0. Dominava l'Handbol Granollers per un gol a 3 i ara té un marcador desfavorable de 6-3 després del gol aconseguit pel pivot Juancho Pérez. Atavin ha canviat de lateral. Soler, pinta Soler, llançament i gol. Bon moviment ofensiu el que acaba de protagonitzar Soler. Una finta explosiva i un bon llançament en suspensió. Veiem aquí la finta, com s'eleva, i tot i la presència de menció de Juancho Pérez, aconsegueix superar el porter barcelonista. Barbeito, Garralda, O'Callaghan, Guijosa, Masip. No hi ha profunditat en la defensa de l'Handbol Granollers, que està instal·lada als 6 metres sense sortir. Quan ha sortit Jaume Garcia ja era massa tard perquè havia armat el braç Mateo Garralda i es disposava ja a enviar la canonada que hem vist sobre la porteria del Granollers. El que es mostra també molt eficaç és aquest home, Joaquín Soler, que acaba de notar el segon gol consecutiu pel seu equip. Veiem aquí la defensa de Juancho Pérez, que no pot aturar a Soler. Masip, la passada cap al pivot, hi ha falta. Dos jugadors intenten amagar un possible llançament de falta. Una nova jugada estudiada, un treball excel·lent el que està fent el Futbol Club Barcelona, posant en pràctica tota una sèrie de jugades preparades al llarg dels entrenaments. La felicitació per Xavier O'Callaghan, l'encarregat de finalitzar aquesta jugada. Cert és, però, que també està en alguns aspectes presentant molt poca resistència. La defensa del Granollers, molt estàtica, molt descoordinada, amb poques ajudes defensives. Llançament de Tavin i gol. És el segon gol de Tavin, que ara juga en la posició de lateral dret. Ha començat amb la lateral esquerra, però ha intercanviat la seva posició amb Soler. Veiem aquí la repetició del gol aconseguit. Pot tenir alguns problemes la pista,
deu estar massa encerada perquè O'Callaghan, com li ha passat en alguna oportunitat a Àlex Vianya, també ha relliscat. Soler, Chema Paré. Paré aguanta i al final aconsegueix el gol. S'escurça la diferència després del 8-7 de Chema Paré. Es porten disputats 11 minuts d'aquesta primera meitat. Veiem aquí la repetició del llançament de Paré i se senten al pavelló Eusebi Millan els primers crits de suport pel l'handbol granollers. Garralda, llançament d'Enric Massip al pal, el rebot per Paré, Soler en pista per davant, arriba fins a 6 metres i aconsegueix el gol. Tercer gol de Soler. Empat a 8 en el marcador. Un partit de moment amb moltes alternatives. I indica nous canvis el tècnic Valero Rivera, que acaba de retirar Juancho Pérez, Mateo Garralda i Enric Massip. I ha donat entrada a Urdangarín, Olalla i el pivot Chetkin. Urdangarín estava agafant clarament del coll a Tavin. Valero Rivera expectant. I la targeta claríssima de Václav a Tavin. Ha robat en defensa Folguera, el toca a Urdangarín, no ha volgut fer-li penal, no s'ha volgut jugar tampoc l'exclusió de 2 minuts i al final Folguera ha fet un llançament a plaer, un llançament que torna a donar la iniciativa en el marcador a l'equip de Manel Montoya. Domina ara l'handbol granollers per 9 gols a 8 al minut 12 i 20 segons d'aquesta primera part. Intentava una passada d'Urdangarín sobre el pivot Chetkin, però hi ha hagut falta de Pelayo Alonso, un jugador que no ha disposat de gaires oportunitats fins ara en la seva primera temporada a l'handbol granollers. Un llançament ara des de lluny en el que no ha tingut fortuna el porter Xavier Pérez. Havia aconseguit desviar el llançament d'Urdangarín, ha picat el travesser i ha acabat caient a l'interior de la porteria. Veiem aquí com la pilota acaba al fons de la xarxa. El llançament d'Iñaki Urdangarín suposa l'empat a 9. Torna a iniciar la circulació de pilota al Granollers. A Tavin, llançament de Tavin, l'aturada de Barrufet, buscava la penetració, Iglesias han tancat bé, però Fernando Barbeito i Urdangarín havia robat la pilota Xavier O'Callaghan, però el col·legiat Jaume Tondo ha indicat falta. Vianya. Folguera a Tavin, ajudant bé O'Callaghan a Olalla per tal d'aturar Václav a Tavin. Vianya, Jaume Garcia. A Tavin amaga, arriba fins a 6 metres i força la targeta groga de Chetkin. És un jugador pràcticament impossible d'aturar quan està corrent Václav a Tavin. Només ho pot fer un jugador d'unes característiques físiques similars com és Chetkin. Soler. L'ha hagut de deixar Chetkin, l'estava agafant del braç, però això hauria suposat l'exclusió del pivot del Futbol Club Barcelona. Quart gol de Soler. Veurem aquí la repetició, probablement es podrà apreciar com Chetkin l'agafa del braç. Vegin, i el deixa anar i fins i tot com si es tractés d'amagar-li alguna cosa a l'àrbitre. S'ha posat les mans a darrere. El contraatac rapidíssim de Julián Iglesias, que força el primer temps mort sol·licitat per la banqueta del Futbol Club Barcelona. Torna a tenir 2 gols de renda en el marcador l'equip ballesà després del gol aconseguit per Julián Iglesias, el tercer de l'extrem de l'equip ballesà. Aquesta és la 15a edició de la Lliga Catalana d'Handbol, que fins ara pràcticament sempre ha tingut els mateixos protagonistes, el Futbol Club Barcelona i el Granollers, en només una oportunitat. Va ser el 1985, una final disputada a Sant Feliu de Llobregat. La final la van jugar aleshores Cacaolat Granollers i el Sant Fos, en victòria de l'equip ballesà. Aquesta és la repetició del gol aconseguit fa només uns instants per Julián Iglesias, que col·locava l'11-9 en el marcador. De les 15 edicions disputades,
El Granollers ha aconseguit la victòria en 3 oportunitats. El Futbol Club Barcelona en 11, pendent doncs del que passi en aquesta quinzena final. De moment, però, el domini és clarament favorable a l'equip de Valero Rivera. Tot preparat perquè reprengui el joc. S'han disputat 14 minuts i 37 segons d'aquesta primera meitat. El resultat 11-9. Guijosa. Olalla. O'Callaghan, molt efectiu en la posició de central. Xavier O'Callaghan és un jugador que estem acostumats a veure'l fonamentalment jugant d'extrem, però sobretot la seva visió de joc fa que sigui també molt efectiu en la posició de central. Es demana passivitat i finalment els àrbitres l'han concedit. S'enfada Valero Rivera amb els seus jugadors per la manca d'idees en atac que han evidenciat en aquests últims instants. Han tingut gairebé un minut la pilota i no han trobat el forat per fer un llançament. Soler, Iglesias, Soler, Vianya, Soler, Àlex Vianya, Atavin, i torna la pilota a Vianya, que s'ha saltat la passada sobre Soler i ha enviat directament a l'extrem Julián Iglesias. Atavin de cintura, una jugada una mica embolicada que ha encertat a transformar Václav Atavin. Amaga dalt, fa dues passes i engega aquest llançament de cintura que col·loca el 12-9 al marcador. És el tercer gol de Václav Atavin, quan ara hi ha hagut falta sobre Olalla. Enric Masip, Pérez. Estava tapant bé. Chema Paré, el pivot barcelonista, no ha permès que es girés completament i no ha pogut fer un llançament en plenes condicions. Guijosa ha tornat a posar la pilota en joc. Barbeito, Urdangarín. La passada sobre Guijosa. Llançament d'Olalla al pal, el rebot és per Urdangarín. I la falta de Jaume Garcia. Ara hi haurà una exclusió de Pelai Alonso per la defensa que estava exercint sobre Juancho Pérez. Primera situació, doncs, de superioritat numèrica d'un dels dos equips en aquest partit. 2 minuts d'avantatge numèric pel Futbol Club Barcelona, tot i que ara Enric Masip ha estat a punt de perdre la pilota en l'intent d'anticipació de Chema Paré. Masip, aturat per Jaume Garcia, la jugada invalidada i a falta favorable al Futbol Club Barcelona. Urdangarín, Barbeito, una altra vegada Urdangarín i gol. Un altre cop a Pérez, li ha picat la pilota al travesser i ha acabat al fons de la seva porteria. A més, semblava difícil que pogués entrar la pilota per on ha entrat, per sobre del cap del porter del Granollers. El primer sorprès per aquest últim llançament d'Iñaki Urdangarín. Paré, Atavin. Ha donat descans Manel Montoya a Àlex Vianya i col·loca com a central Chema Paré, un jugador que fa un gran desgast físic en defensa. Un jugador que pràcticament no té llançament en suspensió, però tot i així es mostra molt efectiu des de la primera línia. Atavin, perfectament, aprofitant l'errada defensiva del Futbol Club Barcelona. Manté la renda de 3 gols de l'handbol Granollers. 13-10. Aquí veiem Jaume Garcia, que s'asseu a la banqueta. I un impressionant llançament d'Iñaki Urdangarín. Veurem probablement un partit amb moltíssims gols. Porten jugats 19 minuts i ja hem vist 26 gols.
Recordem que fa només uns dies en un partit de Lliga entre el Futbol Club Barcelona i el Teucro es van marcar 5 gols, tot un espectacle d'handbol. Soler lluitant per trobar un forat a la defensa del Futbol Club Barcelona. La jugada havia quedat invalidada. El resultat és de 13-11. Iglesias, Soler. Perfecte, Soler. Arriba a 7 metres amb els dos peus. S'impulsa, guanya una mica d'alçada i això li permet fer un llançament sense l'oposició dels defenses del Futbol Club Barcelona. Amaga, i aquí el seu salt, que li permet anotar el 5è gol en el seu compte particular, màxim realitzador del partit. Masip. Han indicat que o bé Masip o bé el pivot del Futbol Club Barcelona ha trepitjat la línia de 6 metres. Paré, Iglesias, Chema Paré, Folguera. I ara una defensa 2-4 amb pressió del Futbol Club Barcelona sobre els dos laterals del Granollers, però se n'ha sabut sortir l'equip de Manel Montoya. Veiem aquí la repetició en l'únic jugador de primera línia que tenia el Granollers, lliure de marcatge, ja que hi havia la defensa pressionant sobre Soler i Atavin, però Paré, ell tot sol, ha trobat una situació idònia per marcar. 15-11, i incrementa la seva diferència, màxima renda per l'equip ballesà. Paré, Folguera, es manté la pressió de Masip i de O'Callaghan sobre els dos laterals. D'alguna manera, després d'aquests últims anys en què semblava que el més eficaç eren les defenses 3-2-1, 3 línies defensives, s'ha estat tornant als vells plantejaments, la defensa 6-0, 5-1, la defensa 4-2. 4 jugadors a 6 metres i 2 sobre 9-10 metres, o fins i tot 11, allunyant els laterals de la zona de llançament. Atavin amb força, intentant forçar la targeta d'Urdangarín. S'enfada Atavin amb Urdangarín. Garcia, Atavin sobre Paré. Valero Rivera està pressionant els àrbitres demanant passivitat. Paré, llançament i gol. 11-16. O'Callaghan, Urdangarín. Domina de 5 gols l'equip de Manel Montoya, quan hi ha hagut falta del Granollers. Urdangarín, Chepkin, mitja volta, i aquí Chepkin és imparable. Primer gol de Chepkin en aquest partit. Veiem aquí la passada d'Urdangarín. S'ha anat molt bé Chepkin, d'Atavin, i ha aconseguit el 12è gol del seu equip. Paré ha tornat a la defensa, 5-1. Al Futbol Club Barcelona. Només un avançat en aquest cas, com ja ha estat des del començament de partit, amb Xavier O'Callaghan. Hi havia hagut peus de Jaume Garcia, Enric Masip, Guijosa i Arrada. Moltes imprecisions per totes dues bandes, sobretot en el Futbol Club Barcelona. Conseqüència fonamentalment d'aquest joc tan ràpid, tan viu, que intenten fer els jugadors de Valero Rivera. Atavin, Paré, tranquil·litat,
Circulant la pilota d'extrem a extrem al Granollers. Atavin s'ha col·locat ara com a segon pivot al central Paré. La pilota li ha arribat amb ell i ha aconseguit el gol. Montoya donant noves instruccions als seus jugadors. I la decepció, veiem aquí la repetició d'aquest últim gol de Paré, la decepció del porter Barrufet, que està encaixant moltíssims gols. 17 en 24 minuts i 40 segons. Urdangarín. El llançament ha sortit fora. Soler demana tranquil·litat. Paré a Soler. Queden 5 minuts per arribar al descans i té una renda de 5 gols l'equip de Manel Montoya. Paré. Folguera. Atavin. Paré. Julián Iglesias. Llançament de Paré. I el gol de l'exjugador del Futbol Club Barcelona. És evident que si algun jugador ha de conèixer els defensors del Futbol Club Barcelona i el porter, és evidentment Paré, que ha passat moltíssimes temporades al Palau Blaugrana i sap de les febleses i les debilitats dels seus companys. El gol ara ha estat de Mateo Garralda, una mica apagat en aquest partit. Garralda, però, és habitualment un jugador que va de menys a més. 13-18 en el marcador, 4 minuts pel descans. Atavin, Paré, Julián Iglesias, Soler. Pressionant molt bé Enric Masip, que habitualment ocupava la posició d'avançat en la defensa 3-2-1. Està fent ara una mica més mal que no ha fet Xavier O'Callaghan en els últims atacs. Se n'anirà a la banqueta el porter Barrufet. La seva oportunitat ha arribat per Albert Forcada, un jove jugador del planter barcelonista que encara no havia jugat en la Lliga aquesta temporada i que fa avui doncs el seu debut en un compromís d'alt nivell. Aquí el tenim. Hi ha hagut una errada ara amb atac, una aturada. El porter Pérez. Soler. Atavin. Folguera. Atavin. 13-19. Pot col·locar en 7 gols la diferència l'handbol granollers. Paré jugant amb més serenitat en aquesta recta final de la primera part. L'equip de Manel Montoya, que no pas el Futbol Club Barcelona. Han acabat els àrbitres indicant l'acció antireglamentària dels jugadors ballesans. Urdangarín, check-in. Ben defensat per Jaume Garcia. I més que ben defensat és que, com a mínim, Jaume Garcia ha aconseguit aturar-lo. Tot i així s'ha guanyat l'exclusió durant 2 minuts. Ja tenia una amonestació. Vegin aquí, però, no ha estat una falta, ha estat una detenció el que ha protagonitzat Jaume Garcia. Només faltava emmanillar check-in després de tenir-lo a terra. Dos minuts i 12 segons al final de la primera part. Futbol Club Barcelona 13, Granollers 19. Garralda, Urdangarín. Garralda, check-in i penal de Soler per defensar a l'interior de l'àrea, indica el col·legiat Jaume Tondo. És el primer penal que els àrbitres xiulen a favor del Futbol Club Barcelona. Només han xiulat un a favor de l'handbol granollers. Llença Enric Masip, hi havia hagut canvi a la porteria, però tampoc Vicenç Álamo
ha pogut impedir el gol des de 7 metres d'Enric Masip. Un Masip el qui cal suposar eufòric perquè fa només uns dies va ser pare per primera vegada. Folguera. Paré. Torna la pressió barcelonista aprofitant que té un jugador menys, el Granollers. Tavin ha deixat la bola, ha intentat el contracop al Futbol Club Barcelona, però no ha pogut controlar-la, la pilota, Òscar Andrade. Folguera. El partit està a punt d'entrar en l'últim minut d'aquest primer període. I entrarà Ugalde en el Granollers. Ha relliscat ara Paré. Folguera. Paré. Tavin amb força i penal. L'estaven agafant Garralda. Hi ha discussió a la defensa del Futbol Club Barcelona entre Mateo Garralda i Enric Masip. I vegin Antoni Rubiella, el segon de Valero Rivera, amb la mà al cap. Una imatge prou eloqüent del joc que està fent, sobretot en defensa, el Futbol Club Barcelona. Julián Iglesias des de 7 metres i l'aturada de Barrufet. Andrade ha recollit el rebot. Últims 40 segons d'aquesta primera part. 14-19 en el marcador. Garralda buscant escurçar una mica més la diferència al Futbol Club Barcelona. Els àrbitres indiquen cop franc, favorable a l'equip de Valero Rivera. Masip, 32 segons. Garralda, penal claríssim. Els àrbitres han indicat falta, però de fer la impressió que Julián Iglesias estava defensant a l'interior de l'àrea. Probablement han indicat la falta anterior de Soler. La passada finalment ha estat per Chepkin i el gol del pivot barcelonista. És el 15-19. Una última possibilitat de llançament pel Granollers. Iglesias, García, Ugalde. Ugalde acaba de forçar, ens ha fet la impressió, l'expulsió de Chepkin. S'ha emparellat a Chepkin. I quan ha vist els braços també s'ha ajupit ell una mica. I atenció, perquè els àrbitres no concedeixen la validesa d'aquest últim gol. Ha sonat el claxon indicant al final d'aquesta primera part. Manel Montoya ha sortit ràpidament, no pas per protestar, sí que ho ha fet el seu segon, Josep Lluís Villanueva, però Montoya ha sortit ràpidament a la pista perquè cap dels seus jugadors ni el seu segon no protestessin aquest últim llançament fora de temps, segons els col·legiats, de Václav Tavin. Barrufet ha indicat ràpidament que el gol no era vàlid. Els àrbitres també es mostren molt segurs i cal pensar que el llançament de Tavin ha estat fora de temps. Descans al pavelló Eusebi Millan de Mataró. Fem una pausa, repassem l'actualitat esportiva amb el programa Tot l'Esport i tornem a estar amb tots vostès així que comenci el segon període. Fins aleshores, endavant, estudis centrals del Canal 33. Bona nit, un altre cop des de Mataró, encara en el descans d'aquesta final de la Lliga Catalana d'handbol entre el Futbol Club Barcelona i l'handbol Granollers. Al final de la primera meitat el resultat era favorable a l'equip ballesà per 15-19. Un final de la primera meitat en certa polèmica per aquell llançament sobre el minut 30 de Václav Tavin, aquell llançament de falta que els àrbitres no han concedit. Aquesta és la reacció de Manel Montoya, que atura ràpidament el seu segon, Josep Lluís Villanueva, que se'n anava directe a protestar la decisió dels col·legiats Jaume Tondo i Xavier Otamendi, que no han concedit validesa a l'últim llançament de Václav Tavin. Valero Rivera està donant les últimes instruccions als seus jugadors. No està jugant gens bé el Futbol Club Barcelona. Està trobant moltes dificultats en la defensa que li està fent l'handbol Granollers. Tampoc no ha estat gaire encertat el porter Barrufet.
Sorprèn veure el Futbol Club Barcelona que hagi encaixat 19 gols en 30 minuts. No sorprèn el bon rendiment que està tenint el Granollers. Va tenir un mal començament de temporada. Recordem que va perdre a l'Olímpic de Granollers per 20-28 davant precisament del Futbol Club Barcelona, però a mesura que ha avançat la temporada l'equip s'ha anat entonant. En aquests moments és el sisè classificat però amb els mateixos punts que el cinquè i el quart, i pràcticament s'ha assegurat ja la possibilitat de jugar a la Copa del Rei i amb aspiracions de tornar a ocupar al final de la Lliga. És molt difícil ja que quedi entre els dos primers, però encara amb possibilitats d'assegurar-se directament o amb molta probabilitat una plaça de competició europea. Caldrà esperar, però, què fan en la Copa IAKEFA, en la que ja està en quarts de final l'equip de Manel Montoya. El pròxim rival, un rival hongarès ja de molta més entitat que els dos primers que ha tingut en aquesta competició continental, de la que n'és l'actual campió. Juga el Futbol Club Barcelona. Llançament de Mateo Garralda al pal. La pilota ha sortit fora per la línia de banda. Els àrbitres indiquen que ha tocat la pilota Xavier Pérez. Així doncs correspon fer el servei a l'equip barcelonista. Encara no s'ha complert el primer minut d'aquesta segona meitat i es manté el 15-19 amb el que s'ha arribat al descans. Mateo Garralda, la seva penetració aturada en falta. Garralda comentant amb Soler, i ara hi ha hagut targeta groga per Chema Paré i penal favorable al Futbol Club Barcelona. Veiem aquí la repetició. Probablement ha estat més Folguera que no pas Paré el que ha desequilibrat Enric Masip. Acaba d'anotar el seu tercer gol, el segon, des de la línia de 7 metres. Aquesta és la repetició del 16-19. Avantatge a 3 gols per l'equip de Manel Montoya. Iglesias. Atavin. Julián Iglesias. Llançament de Tavin. Intentava sorprendre Barrufet en un llançament entre les cames del jugador. I Jaume Garcia ingenuament s'ha jugat l'exclusió de 2 minuts. Com aquell que no vol agafar la pilota per impedir que tregui ràpidament la falta. El Futbol Club Barcelona s'ha guanyat l'exclusió. És la segona, la pròxima quedarà desqualificat definitivament. Vegin com Jaume Garcia, com aquell que no vol, fa veure que va deixar la pilota, però la segueix tenint a les mans. El llançament de Mateo Garralda i el gol, aprofitant la situació de superioritat numèrica de l'equip blaugrana. Tercer gol de Mateo Garralda. N'ha marcat 2 en la primera meitat. Folguera, Paré. Està encara en inferioritat numèrica l'handbol granollers. Atavin. S'ha emportat Garralda per davant. Ara hi ha falta de Julián Iglesias, de Fernando Barbeito, que s'emporta també una targeta groga. Soler. Em fa la impressió que el Futbol Club Barcelona hauria d'haver començat el partit amb un jugador menys per l'exclusió de Chepkin. No hem pogut apreciar si ha estat així. Perquè recordem que en l'última jugada d'atac els àrbitres han exclòs el pivot del Futbol Club Barcelona per una falta sobre Ugalde. En qualsevol cas, ja s'havien complert els 2 primers minuts de partit. Llançament de Barbeito directament a l'escaire. Escurça una mica més la diferència l'equip barcelonista. Immediatament demana temps mort Manel Montoya, el tècnic de l'equip ballesà. Alguns jugadors del Granollers s'han encarat amb el col·legiat Xavier Otamendi. Veiem aquí la repetició de l'últim gol aconseguit
per Fernando Barbeito. El segon en el seu compte particular. 18-19. Parcial de 3-0 en els 3 primers minuts de partit. 3 minuts i 24 segons, exactament els que s'han jugat d'aquesta segona meitat. Els àrbitres, Tondo i Otamendi, comentant alguna de les circumstàncies del partit. De moment els jugadors no els estan complicant gaire les coses. A punt de complir els 2 minuts d'exclusió. Jaume Garcia, Paré, Soler, Iglesias, Soler, Atavin, Iglesias, Soler, Paré, Xema Paré, Atavin aturat per Urdangarín, llançament de Paré i gol. Aguantant durant uns instants, trobant el forat entre la defensa barcelonista i marcant el primer gol del Granollers en aquest segon període. És el 18-20. Garralda, tot sol ha caigut, s'ha emportat la pilota. Soler, que ha cedit sobre Julián Iglesias, que torna a posar distàncies en el marcador. 18-21. No es pot dir res d'aquesta última errada de Garralda, conseqüència d'una inoportuna relliscada. D'aquí que Valero Rivera no hagi reaccionat davant d'aquest últim gol de Julián Iglesias. Crits de Granollers, Granollers, un altre cop al pavelló, Eusebi Millan. No sé si és més nombrosa la representació de seguidors del Granollers que la de seguidors del Futbol Club Barcelona, si més no, és més sorollosa. Ara ha estat Enric Masip el que ha aconseguit el gol, el que fa 4 del jugador barcelonista. Paré, Soler, Iglesias, Soler, Xema Paré. Ha donat més bons resultats al Granollers amb Paré en la posició de central que no pas amb Àlex Vianya. D'aquí que li estigui donant molts minuts de joc Manel Montoya. El contraatac perfecte del Futbol Club Barcelona i el llançament final d'Andrei Txekin. Pràcticament no tenia res a fer el pivot Pérez. Vegin aquí una combinació entre 4 dels 6 jugadors de pista del Futbol Club Barcelona sense cap opció a tallar la pilota per l'equip de Manel Montoya. Torna a reduir-se la diferència, 22-21, lluitant Václav Atavin amb Urdangarín. Atavin, Iglesias, Soler, creua per darrere, gol. S'havia creuat per darrere Paré, la passada ha estat però cap a l'altre lateral sobre Václav Atavin i d'aquesta manera ha aconseguit el gol. Ha picat en un dels pals de darrere de la porteria, d'aquí que hagi sortit ràpidament. En qualsevol cas, els àrbitres s'han adonat i han indicat al centre de la pista. Hem de veure ara un altre gol de Txekin. Està jugant aquesta final a un ritme de vertigen. 43 gols en 37 minuts de joc. Més d'un gol per minut. Tavin ha fet alguna indicació a Jaume Garcia per tal de preparar probablement alguna jugada. Soler i gol. No ha sortit Garralda. Enric Masip ha escridassat Txekin, indicant-li que com a mínim aixequi els braços. Ell tampoc ha pogut impedir el gol Barrufet. Vegin aquí la finta de Soler i el llançament del lateral de l'handbol Granollers. Ha robat Folguera, 23-21. Juga pel 24-21. Folguera s'aixeca, gol! Un altre cop, 3 gols de renda per l'equip de Manel Montoya, que està fent una mica a la goma
La diferència en aquesta segona meitat ha oscil·lat entre els 4 gols de renda màxima, 19 a 15, en iniciar-se aquest segon període, i només un gol de diferència, quan ara els àrbitres acaben d'indicar 7 metres per una falta comesa per Soler sobre Urdangarín. Protesta la banqueta una altra vegada de l'handbol Granollers, quan veiem aquí la repetició del penal comès per Urdangarín sobre Urdangarín. Soler s'havia disculpat, d'alguna manera donava a entendre que havia existit aquest penal, però estava protestant la banqueta vallesana. I ara un canvi, es retirarà de la pista. Es fa la impressió que efectivament Paré no ha estat Paré i ha entrat Ugalde. Té inferioritat numèrica, l'exclusió de Soler. L'handbol Granollers. Hi ha hagut falta sobre Tavin. Ugalde. Paré. Xema Paré. No s'ha entès amb Ugalde. Roba la pilota. Garralda aixeca el cap, busca Urdangarín. Urdangarín sobre Guijosa, que estava lliure de marcatge a 6 metres. I aconsegueix un altre gol. L'extrem barcelonista. 23 a 24. Garralda, Urdangarín i la rematada final de Guijosa. En qualsevol cas hauria estat penal perquè hem vist perfectament com el defensor de l'handbol Granollers estava a l'interior de l'àrea. Paré. Encara té un jugador menys, l'equip de Manel Montoya. I ara l'àrbitre acaba d'excloure Guijosa, probablement per haver donat una empenta o haver agafat l'extrem Folguera quan intentava circular cap al centre de l'àrea. A Tavin. I a falta de check-in. Folguera. Ara juguen 5 jugadors de pista al Granollers contra 5 del Futbol Club Barcelona. Ha aconseguit el gol a Tavin. 25 a 23. En el moment que recuperi Soler, l'equip ballesà en aquests moments ara és l'handbol Granollers el que té superioritat numèrica. Garralda. Llançament de Garralda, la jugada havia quedat invalidada. Protesta Valero Rivera. Estan protestant molt els dos tècnics, tant Rivera com Montoya, per algunes de les últimes decisions dels àrbitres. En aquest cas, per no haver concedit la llei de l'avantatge. Soler sobre Tavin. L'atura Garralda, però tot i així Tavin ha aconseguit el gol. Ja no sap què dir Valero Rivera als seus jugadors. Veiem aquí. Garralda havia aconseguit aturar a Tavin, però des d'aquesta distància ja en tenia prou el jugador del Granollers per marcar. Es desespera Garralda, condemnat a la banqueta. Ara el llançament de check-in i l'exclusió de Soler. És la segona exclusió de Soler. Acaba de decretar-la Jaume Tondo. Doncs en aquests moments l'handbol Granollers té dos jugadors amb dues exclusions, Jaume Garcia i Soler. Això vol dir, hi ha certa confusió, els àrbitres aturen el cronòmetre, veiem aquí la repetició del gol de check-in. Té dos jugadors amenaçats de desqualificació. La pròxima exclusió durant 2 minuts de Jaume Garcia o de Soler, en aquests moments els dos estan fora de la pista. En la pròxima oportunitat que els àrbitres els excloguin, quedaran definitivament desqualificats. Està molt més carregat de targetes l'equip ballesà que no pas el Futbol Club Barcelona. Tavin al centre de la pista, parlant amb Tondo, i es reprèn el partit. Torna a haver-hi equilibri de forces. 5 jugadors del Futbol Club Barcelona contra 5 del Granollers. Però quan entri Guijosa seran els barcelonistes el que jugaran amb superioritat en aquests moments. 6 jugadors del Barça contra 5 del Granollers.
Ugalde, i acaba de forçar una altra exclusió, en aquest cas d'Iñaki Urdangarín. La segona que força Ugalde, d'una característica molt similar a l'anterior. Quan entra Ugalde, vegin com l'agafen de l'espatlla, gairebé del coll, i força l'exclusió del lateral barcelonista. Julián Iglesias serà el que llançarà aquest llançament des de 7 metres i aconsegueix el gol, 27-24. La pilota ha picat al travesser, però ha acabat entrant. Aquesta és la repetició del llançament d'Iglesias i la pilota que cau dins de la porteria, tot i que Olalla ja es disposava a recollir el rebot. Olalla, ben aturat per Jaume Garcia. Chepkin. Per cert que tornen a jugar 5 jugadors de pista del Granollers contra 5 del Futbol Club Barcelona. Pràcticament en aquesta segona meitat no hem pogut veure en cap moment 6 jugadors de pista per cada banda. Les exclusions s'han anat succeint i a més alternades. S'han anat compensant d'alguna manera en una banda i en l'altra. Olalla sobre Chepkin i se'n passa la pilota al pivot Xavier Pérez. L'havia aturat, però li ha quedat entre les cames i al final ha superat la línia de gol. Veiem aquí la repetició del 25-27. No sense dificultats, però de moment està mantenint la iniciativa en el marcador l'equip ballesà quan es porten jugats 13 minuts d'aquesta segona part de la final de la Lliga Catalana d'handbol. Ara hi ha hagut falta sobre Tavin. S'està visquent amb molta intensitat, sobretot a la banqueta del Granollers, aquest partit. Ugalde, Iglesias, Ugalde, a Tavin, Paré, Folguera, ha recuperat Jaume Garcia, el jugador que tenia exclòs. Més ben dit el Granollers, perquè no era Jaume Garcia, sinó que era Soler. 28-25. Torna a ser de 3 la renda de l'equip de Manel Montoya. I es desespera el porter Barrufet. Masip sobre Chepkin, que ha circulat perfectament per 6 metres. El seu llançament ha picat a l'arrel del pal de la porteria de Pérez. Tavin asserena el joc del seu equip, que domina per 25-28. A punt ha estat de robar la pilota Fernando Barbeito, protesta perquè considera que l'últim a tocar-la ha estat un jugador de l'handbol Granollers. Otamendi ha donat possessió de pilota a l'equip ballesà. S'encara en la taula de cronometratge Valero Rivera. Iglesias. Tavin. Sobre Paré, fins a l'extrem. Folguera, no se l'ha volgut jugar Folguera. No ho veia clar, s'ha estimat més forçar la falta. Sembla que ha rebut un cop d'Olalla a la cuixa. Tavin, pressionat per Guijosa. L'ha avançat ara en la defensa 5 del Futbol Club Barcelona. Hi ha hagut falta de Chepkin sobre Soler. Juga a favor del cronòmetre el Granollers. Paré sobre Tavin, finta i els àrbitres indiquen 7 metres per un cop que segons Tondo ha donat Olalla a Václav Tavin. Fem aquí la repetició. Penal rigorós, el que acaben d'indicar els àrbitres, que acaba d'aturar el porter Barrufet. El llançament ha estat d'Iglesias. Masip, Olalla, Enric Masip, a 6 metres Fernando Barbeito. La jugada de Barbeito havia estat molt bona per darrere la defensa del Granollers, però el seu llançament a la mitja volta ha sortit per sobre del travesser. Hem superat ja el minut 15 d'aquesta segona meitat. Es manté el 28-25 favorable a l'handbol Granollers. Es preveu una final molt emocionant al llarg d'aquests 15 anys d'història de la Lliga
catalana d'handbol. Hi ha hagut finals de tota mena. La que ha tingut un marcador més clar va ser la de l'any 84, en què el Futbol Club Barcelona es va imposar al Granollers per 27-12, però en 3 oportunitats de les 14 finals disputades, el guanyador s'ha decidit per una diferència mínima. En totes 3 oportunitats, la victòria va ser pel Futbol Club Barcelona. Per cert que en una final el resultat va ser d'empat a 25 l'any 89, però en aquella oportunitat jugava aquesta Lliga Catalana pel sistema de 3 equips, amb enfrontaments entre tots 3, i va ser el golaveratge el que va decidir el títol en benefici de l'handbol Granollers. El tercer equip que va disputar aquella fase final va ser el Sant Fos. Folguera, Paré, Vianya, Julián Iglesias. La falta ha estat clara de Chepkin sobre Soler. S'ha sentit a tot el pavelló l'impacte de la mà de Chepkin contra el canell de Soler. Iglesias, 25-28. Sembla que el marcador s'ha aturat aquí des de fa alguns minuts. Paré lluitant amb Olalla. No tenia espai entre Olalla i Massip per penetrar. Massip ara defensant com a exterior esquerre. Soler, Iglesias, Soler, es col·loca Vianya com a segon pivot, el llançament de Soler sense cap possibilitat d'èxit. El contraatac rapidíssim, Olalla cap a l'extrem Guijosa, Guijosa d'extrem a extrem sobre Urdangarín, assegurant aquest atac, i al final el llançament d'Enric Massip ha picat el travesser i aquest cop no ha entrat. Ha assegurat moltíssim aquesta possessió de pilota a l'equip barcelonista. Fins a 3 jugadors han tingut una situació per intentar el llançament, però han esperat a tenir una posició immillorable per marcar. I tot i així, el llançament de Massip ha picat el travesser. Paré, Vianya, Soler, Julián Iglesias, Soler. Han indicat passes als àrbitres. De Soler. Olalla, Urdangarín, Barbeito, l'1 contra 1 davant de Julián Iglesias, falta en atac. L'ha indicat des de l'altra banda de la pista Xavier Otamendi. I del seu costat Manel Montoya, Àlex Vianya, mentre Fernando Barbeito, encara de circumstàncies, retorna a la defensa. Paré, Vianya, Soler, Julián Iglesias. Vianya, Julián Iglesias. Tots dos equips volen assegurar, fregant la passivitat l'handbol Granollers. Soler intenta forçar la porta de Guijosa i al final li han xiulat falta. Es veia de lluny que Soler intentava forçar la falta per iniciar un nou atac. Paré bloqueja Jaume Garcia i el gol de Chema Paré. Realment s'està mostrant molt resolutiu, molt motivat Chema Paré, que evidentment està motivadíssim enfrontant-se als seus excompanys. 25-29. Al final s'ha aconseguit trencar aquesta barrera del 25-28. Precipitació una altra vegada d'Urdangarín, un llançament desviat. Sembla més serè, amb les idees més clares, l'handbol Granollers, conscient de les seves possibilitats. La desesperació de Valero Rivera per la manera com se li està escapant aquesta final a l'equip barcelonista. A Tavin, hi ha falta de Chepkin. Totes aquestes faltes juguen a favor de l'handbol Granollers, que de mica en mica va guanyant segons i minuts al cronòmetre. Menys de 10 minuts pel final. 4 gols de renda per l'equip de Manel Montoya. A Tavin, llançament de Tavin. És el 30-25. Una importantíssima renda la que té en aquests moments l'equip ballesà,
que està en condicions de trencar el pronòstic que es feia a priori d'aquesta final i d'adjudicar-se per 5a vegada a aquest títol. Barbeito, Garralda, llançament de Garralda a l'aturada de Pérez. Els àrbitres indiquen llançament de 9 metres favorable al Futbol Club Barcelona. Ràpidament ha anat a recollir la pilota Fernando Barbeito per no perdre temps. Ha tornat a la pista Xavier O'Callaghan en el Futbol Club Barcelona. Llançament de Masip per sota les cames del porter Pérez. És el 30-26. Escurça la diferència el capità barcelonista. S'aixeca a 9 metres i tot i l'oposició aconsegueix marcar. 8 minuts 45 segons pel final. Paré, Dianya, Julián Iglesias, Atavin. Cada cop pressiona més lluny de 6 metres Guijosa sobre el central Vallèsà. I Atavin resol. Una altra vegada el jugador de l'handbol Granollers. Quan Atavin està inspirat, com és el dia d'avui, el Granollers és capaç de guanyar a qualsevol equip. La resposta immediata l'ha posat Mateo Garralda. S'acaba de retirar de la pista en el Futbol Club Barcelona Chepkin i ha cedit el seu lloc a Urdangarín. Hi ha canvi de porter en l'equip vallèsà. Manel Montoya ha retirat Xavier Pérez i ha donat entrada un altre cop a Vicenç Álamo, que només ha estat durant uns instants a la pista per tal d'intentar parar-li un penal a Enric Masip. Julián Iglesias, Paré, bloqueja el pivot, Jaume Garcia, el llançament i el gol. S'han passat la pilota, Barrufet. Enric Masip s'enfada amb els seus companys i Paré ràpidament es col·loca a 6 metres. 27-32, un altre cop 5 gols de diferència. 7 minuts i mig pel final. Chepkin, O'Callaghan, Masip. Masip sobre Chepkin, fer-li una passada per darrere. Vicenç Álamo no ha volgut agafar la pilota, o de fet l'ha agafat i després l'ha deixat un altre cop a terra per guanyar alguns segons més al cronòmetre. Ha rebut un cop al genoll Václav Atavin. O'Callaghan s'ha reprès ja al partit. Garralda finta l'atura Jaume Garcia, arriscant en aquests últims minuts el Granollers, que té dos jugadors en pista, jugant sobretot en defensa, amenaçats d'exclusió. Soler i Jaume Garcia. Pot ser decisiu el fet de perdre aquests dos homes per afrontar els últims minuts de partit. Folguera, Paré, pressió de Guijosa sobre Václav Atavin. Soler, Paré, Folguera. Guijosa intenta sorprendre. Soler i Paré. Es col·loca com a segon pivot Václav Atavin. Paré intenta forçar la falta. Ho ha aconseguit. (6:18) pel final. Paré, Soler, Julián Iglesias. Soler. I fins dins. Intenta treure ràpidament el gol al Futbol Club Barcelona. Recordem que no s'ha d'esperar que els rivals hagin creuat la línia de centre. El resultat és de 27-33. Mateo Garralda, enrabiat per com l'havia superat en l'última acció Soler, ha acabat forçant aquest llançament de 7 metres. Intentarà transformar-lo a Enric Masip. Intentarà parar-lo aquest home, Vicenç Álamo, quan queden 5 minuts i 53 segons pel final. Acaba de marcar Enric Masip. Un altre gol pel Futbol Club Barcelona. El cronòmetre està aturat. No tenien pressa els jugadors del Granollers. Jaume Tondo ha indicat a la taula de cronometratge que aturessin el cronòmetre fins que es posés la pilota en joc. Paré. Se'n va d'Enric Masip. I han indicat cot franc per l'acció d'Enric Masip sobre Paré.
La serenitat pot ser fonamental en aquests últims minuts i en aquests moments sembla que té una mica les idees més clares l'equip de Montoya que no pas el Futbol Club Barcelona. Urdangarín, Garralda, Urdangarín, fins dins l'aturada de Vicenç Álamo, providencial per l'equip de l'handbol Granollers. La pilota ha sortit per la línia de banda, el servei és pel Futbol Club Barcelona. Mateo Garralda, en ràbia, però la jugada havia quedat invalidada. Estem presenciant un partit espectacular, lluitat, com si d'una final continental es tractés entre dos grans rivals de l'handbol català. Els dos grans rivals. Ha caigut Xavier O'Callaghan i ha provocat una falta, a més, exclusió. No, els àrbitres han aturat el joc. En aquesta jugada, Txema Paré ha demanat als àrbitres que invalidessin el gol d'Enric Massip perquè considerava que, tot i que havia estat involuntària la caiguda d'O'Callaghan, havia dificultat el seu desplaçament, la seva basculació en defensa. Els àrbitres han deixat continuar el joc. Enric Massip s'ha trobat completament sol a 6 metres i ha fet el 29-33. 4 gols de diferència i ara passivitat. Li acaben de xiular a l'handbol Granollers. Ha tret ràpidament des de la posició que correspon al Futbol Club Barcelona i Enric Massip escurça encara una mica més la diferència. 30-33. 4 minuts i 7 segons pel final. Després d'aquest gol aconseguit per el capità del Futbol Club Barcelona. Paré, Folguera, Ugalde. Paré, realment el jugador que més està lluitant per aconseguir el gol en aquests últims minuts en l'handbol Granollers, que sembla que està més pendent d'administrar la renda que de seguir sumant gols en el seu compte realitzador. Hi ha penal favorable a l'equip ballesà que ha transformat Soler. 30-34. 3 minuts 41 segons. O'Callaghan, Garralda, fregant la falta en atac. Hi ha hagut falta en atac. Ha estat clara la falta en atac d'O'Callaghan. Ha desplaçat amb el braç el defensor de l'equip ballesà. Des de la nostra posició ens ha fet la impressió que efectivament hi havia falta en atac de Mateo Garralda. Ugalde, Paré, indicant on s'han de col·locar els seus companys. Ha trobat avui un gran líder, l'equip ballesà, un efectiu i motivadíssim Txema Paré. El llançament de Paré i el gol. Un gol que costa una mica més l'handbol Granollers al títol de campió de la Lliga Catalana d'Handbol. Menys de 3 minuts pel final. 5 gols de renda per l'equip de Manel Montoya. Llançament de Garralda, l'aturada de Vicenç Álamo, el rebot per Guijosa i l'aturada un altre cop del porter de l'handbol Granollers. L'equip de Manel Montoya està en condicions d'adjudicar-se el títol de campió de la Lliga Catalana. En té prou de jugar amb tranquil·litat, amb serenitat. Llançament d'Ugalde i penal. Penal favorable a l'handbol Granollers. Els àrbitres consideren que Garralda o Urdangarín estaven defensant dins de 6 metres. No s'ho acaben de creure els jugadors del Futbol Club Barcelona. I Soler, que ja fa uns instants ha transformat un altre llançament des de 7 metres i intentarà posar 6 gols de renda. Un gol el que acaba d'aconseguir Soler, que pot ser ja pràcticament definitiu. 30-36. 2-19 pel final. O'Callaghan, Enric Massip. Sembla ja resignat a la seva sort el Futbol Club Barcelona. Tot i així, Chepkin a la mitja volta intenta el gol. Força l'exclusió de Txema Paré. I hi haurà llançament des de 7 metres. La imatge de Valero Rivera ho diu tot. El Futbol Club Barcelona condemnat a la seva sort. Per si en quedava algun dubte, Vicenç Álamo acaba d'aturar el penal. I l'handbol Granollers frega ja la Copa de Campió de la Lliga Catalana. Un títol que no aconseguia des del 29
de novembre del 1989. Aleshores, Arbós es va proclamar campió d'aquesta competició. 30-36, 1-31 pel final. Tota la banqueta del Granollers dreta, esperant que soni el clàxon que indica el final d'aquesta competició. En qualsevol cas, però, ja no se'ls hi pot escapar la victòria. 31-36, 5 gols de renda, 1-15 pel final. Ha escurçat la diferència Guijosa per l'equip barcelonista. Soler. Folguera. Soler. Ugalde. Una pressió de circumstàncies. Poc convincent la del Futbol Club Barcelona. L'únic que pot pretendre ja en aquests últims segons és escurçar una mica la diferència. Vianya, Ugalde, els aficionats de Granollers comencen a celebrar el títol. Soler, la pilota ha sortit fora, queden 44 segons, 31-36. Enric Masip, Xavier O'Callaghan, la finta d'O'Callaghan al gol. No ha volgut fer falta Soler. 32-36. Soler, Àlex Vianya, encara Barbeito, sobre Ugalde, Ugalde entre Urdangarín i Garralda, i falta innecessària la que acaba de cometre ara Mateo Garralda. Li ha donat un cop a la cara a Ugalde i ha d'abandonar la pista, exclòs durant 2 minuts. Llançament de 9 metres, cop franc favorable a l'handbol Granollers, que guanya per 36-32. Àlex Vianya, últims segons de partit. 14 segons, Vianya, Folguera, Atavin, 8 segons, llançament d'Ugalde, la pilota ha sortit fora. Enric Masip, final. L'handbol Granollers acaba de proclamar-se campió de l'edició número 15 de la Lliga Catalana d'Handbol. El resultat final, 36-32, demostra l'espectacularitat d'aquest enfrontament que al final s'ha acabat adjudicant l'equip ballesà de Manel Montoya. Resignació en l'equip de Valero Rivera, que avui ha estat clarament superat pel de Manel Montoya. Ara només queda ja l'equip ballesà a aixecar la copa que els acredita com a guanyadors d'aquesta competició. Per cert que des de la temporada 93-94, si no anem errats, l'handbol Granollers no aconseguia guanyar el Futbol Club Barcelona en competició oficial. Va ser aleshores en una altra final, en la final de la Copa Asobal disputada al Alcobendas, en què els ballesans es van proclamar campions en derrotar els barcelonistes per 21-19. En aquestes últimes 6 temporades, Granollers i Barcelona s'han enfrontat amb 25 oportunitats i aquest és el moment en què Fidel Sus, director general de l'Esport de la Generalitat, lliura al capità de l'handbol Granollers, Àlex Vianya, la copa que acredita el Granollers com el nou campió de la Lliga Catalana d'Handbol. Repeteix els èxits aconseguits a l'any 85, l'any 88 i l'any 89. Subcampió al Futbol Club Barcelona. L'alcalde de Mataró i el president de la Federació Catalana d'Handbol feliciten el capità barcelonista Enric Masip. Amb aquestes imatges ens acomiadem de tots vostès recordant la victòria per 36-32 de l'handbol Granollers sobre el Futbol Club Barcelona. Molt bona nit des de Mataró i endavant estudis centrals del Canal 33.